sobre un tauler d'escacs. Un rei blanc, un rei negre en el centre i una dama blanca, també anomenada Super Queen. Super Queen estava ja a punt per emprar els seus superpoders per arraconar el rei negre. Super Queen fa la seva primera jugada i adverteix. No podràs passar de la 5a fila. No podràs passar ni de la 5a fila ni de la columna D. El rei negre estava ja atemorit, però encara no veia a prop el seu escatimat. Però Super Queen, amb gran subtilesa, que tota se la s'empesca, convida a ballar el rei negre. Majestat, ballem? Majestat, el necessito. Sense vostè no podria fer l'escaquimat. Treballant en equip som més forts. No, sisplau! Aquest era el destí previsible del rei negre.